I el Palau de Congressos de Palma ha presentat avui els resultats del 2019, el segon any sencer des que es va inaugurar. I allà, al Palau de Congressos, hi ha Guillermo Gallà. Guillermo, bon dia, conta'ns. Ha estat un bon any per als congressos a la capital balear? Els responsables del Palau de Congressos de Palma defineixen 2019 com un any de consolidació d'aquesta infraestructura i també de transició respecte de l'any 2018, que va ser, segons han dit, un any excel·lent. Segons les xifres que ens han facilitat, es van organitzar aquí 282 esdeveniments, 56 més que l'any 2018, amb prop de 66.000 assistents. Això són, atenció, 10.700 manco que l'any 2018 i una facturació de 14,1 milions que representa una davallada de 1,2 milions, aquesta davallada interanual. Això, segons ha dit, s'explica perquè l'any 2019 s'han organitzat aquí més congressos que l'any anterior, però més petits que els grans congressos internacionals que es van organitzar durant l'any 2018, que va ser, com heu dit, el de la primer any sencer de funcionament del Palau de Congressos. També han destacat que l'impacte directe d'aquest palau sobre l'economia de Palma i de tot Mallorca és de 25 milions d'euros i que el 38% dels establiments van ser d'origen local, és a dir, d'empreses i d'organitzacions de Mallorca. I per enguany preveuen un any de rècords, amb una previsió d'un increment del 15% més d'assistents amb alguns grans congressos nacionals que es faran aquí, especialment en l'àmbit de la medicina, i ja amb grans congressos internacionals ja confirmats per l'any 2021 i 2022. Este círculo de éxito creo que también es algo de lo que tenemos que hablar como repercusión tan positiva de la ciudad, del Palau. Tened en cuenta que además la desestacionalización no solamente se está consiguiendo, es que además el hecho de que la mayoría de los eventos de Palau se hagan precisamente de septiembre a mayo es que es una prueba más. Va a ser un año muy positivo. Tenemos ya 24 grandes eventos confirmados, importantes congresos de este circuito, como decía antes, del segmento farma. Tenemos el congreso de la SEM, que es Medicina General, en el mes de mayo con más de 2.500 asistentes. I respecte de la crisi del coronavirus, s'han dit que això no ha provocat cancel·lacions al Palau de Congressos de Palma, però sí preocupació per part dels organitzadors d'esdeveniments i de congressos que han demanat mesures higièniques, com que hi hagi dispensadors de sabó desinfectant, cosa que ja s'està fent, ja s'ha posat en pràctica, com a mínim des de la setmana passada, quan hi va haver aquí un congrés internacional. El director del Palau de Congressos, Ramon Vidal, ens ha dit també que tenen ja preparat un pla d'acció per si se declarés una emergència sanitària per mort del Covid-2019.